dia a tots. Ja sapigueu que el dilluns va ser el dia del llibre. Molt bé. I com en el dia del llibre, l'escola ha fet tota una setmana, ha fet tot un seguit d'activitats. Hem fet una presentació de llibres, hem fet un llibre ballat, hem fet una exposició de llibres antics i vam pensar que seria interessant fer una exposició de... Què posa allà? L'escola d'ahir. I en aquesta escola d'ahir trobaríem... Què trobarem? Doncs trobarem cosetes de l'escola antiga, de l'escola dels nostres papàs. Jo tenc més o menys l'edat dels vostres papàs, no suposo per res que digui quan fa de temps? No, no fa molt de temps. Jo tenc 48 anys, de l'escola dels Pedrins i de les escoles del Repedins. És a dir, hi ha de tres diferents èpoques, coses antigues. Ja suposo que heu vist les cosetes quan heu passat. Avui anem a xerrar d'aquestes coses que se trobaven quan anaven a l'escola antigament. Primer de tot anem a pensar una mica. Anem a pensar... Vos recordeu que un dia vaig anar a la vostra classe i estàveu fent una lliçó de medi que era sobre l'escola antiga? Vos recordeu? Vale. Abans de començar a xerrar de l'escola antiga, anem a fer una mica de composició de lugar, de lloc. Anem a pensar. L'escola antiga pensau que n'hi havia ordinadors? No. Pissarres militars? No. Calculadores? No. Retoladors? No. I què n'hi havia a l'escola antiga? Llapis. Perquè de qualque forma havien de fer classes, sí o no? Sí o no? Anem a veure. Mireu cap en aquest cantó. Mos trobam una premsa de vestir, un mapa, un pupitre i una sèrie d'objectes. Anem a xerrar de tots ells. Anem a començar per el pupitre. Anem a començar per pupitre. Anem a començar per pupitre, que vull veure la vostra capacitat d'observació. Mireu. Vosaltres ara, en les classes teníeu una cadira i una taula, sí o no? I la mestra sempre està dient Joan, la cadira que cau, salta bé, poses l'esquena bé, i qualcú fa així i de repente, bum, cau d'esquena, sí o no? Sí. Aquí la cadira i la taula com estan? Per què penseu que és? Perquè no se caiguis. Perquè aquí no s'havia de moure. Se seia aquí, feia així, en el seient, i ja no se movia res més, ja no podia ni cap enrere, ni res. Així, quiet, col·locat, perfecte. Enmig ja no s'havia de moure tot el dia. Perquè a més se tiraven tantes hores com vosaltres, però sense moure-se, de manera espàtica també. I mireu que té aquest pupitre. Té una tapadora, i aquí se podien ficar llibre, el llibre, ja ens xerrarem després d'això de el llibre i no els llibres, podríem ficar llapis, podríem ficar l'entrepà, podríem ficar cosetes. I hem xerrat de llibre i llapis una coseta. Hem dit que no havia bolígrafs. En l'escola dels nostres papàs sí que havia bolígrafs, però els nostres Pedrins i Repedrins no. El bolígraf és dels 60. En sort tenien un llapis, una goma, i escrivien amb ploma. Ara les veurem. Aleshores, per què era aquest forat? Per ficar un tinter. Un tinter amb la tinta de dins i poder escriure. Hem xerrat del material d'escriure. Molt bé. Anem a veure quin material d'escriure feien servir els nens. Mireu. Nosaltres, com vosaltres, jo també faig servir, duim estotxos de què és un estoig, de que posa Nike, Reebok, de marca, de niló. En aquella època, el que tenia estoig, perquè no tothom tenia estoig, de què és? De fusta. I aquesta era de pocs, Aquesta era un estoig de pocs. I els nens anaven a l'escola amb un llapis. I quan vos dic, no dic els vostres papàs, sinó els Pedrins i els Repedrins, anaven amb un llapis. Un llapis que havia de durar tot el curs. Quan el llapis era així de petit, que ja no se podia ni treure punta, li posaven una fusteta perquè encara se pogués fer servir fins al final. Per què? Perquè no n'hi havia dobles. I com no hi havia dobles, no se podia tudar-les, s'havia d'estalviar molt, molt, molt en tot el material que se feia servir. Aleshores tenien un llapis i una goma. Qualcú tenia maquineta. Però ara xerrarem de les maquinetes i què feien. Després, la cosa en la que més escrivien l'època dels nostres Pedrins era amb això. El veus? Un plomí, el plomí se ficava aquí de dins, se banyava en la tinta del tintero i se podia destinter i se podia escriure. Mos han duit, perquè aquesta exposició l'hem muntat entre tres mestres,
mos han duit un tinter de mestre antic, fet de porcelana. Mireu quina xulada. Això és el tinter que tenia el mestre en la seva taula. I vosaltres estàu acostumats a bolígrafs, a retoladors. En la meva època, els vostres papàs, als anys 60, van sortir els primers bolígrafs. Quan un nin escrivia molt bé, deixava el llapis i li donaven el bolígraf. Jo particularment mai no vaig donar un bolígraf. M'ho vaig comprar ma mare perquè jo la lletra era un desastre. Coneixeu el Bics? El bolígraf Bic? Sí o no, el Bics? Això és un Bic de fa 40 anys. No és com ara, però posa Bic, podeu veure que posa Bic. Ui, perdó. Això és un Bic de fa 40 anys. I després van sortir altres bolígrafs, que ja era, tecnologia punta, el Bolín. Eren uns bolígrafs molt curiosos, perquè anaves escrivint i anaves deixant tacles de tinta a mesura que escrivies en el paper. No vos podem imaginar, ara que xerrant de paper i d'escriure, però abans xerrat de llapis, el nins tenia maquinetes, qualcú, per enrolar el llapis, però què feis el nins quan tenia un llapis i una maquineta? Fins que vos queda un llapis així. Aleshores, quan el nin volia fer punta, això estava en la taula del mestre, o de la mestra, anava en el llapis, i què penseu que deien? Xisca, Núria, María Ángeles, Eduardo, Toni, han de puntar el lápiz. Com tractaven en els mestres? De vostè. I a més, no eren Eduard, Toni, Núria, Xisca, María Ángeles. Éramos Doña María Ángeles, Doña Xisca, Doña Núria, Don Toni, Don Eduardo. Tractament de don i de vostè. I compte d'aixecar-se i dir no, demanaves permís, anaves a la taula del mestre, ficaves el llapis i amb aquesta maniveleta te feia punta i te tornava el llapis. Ja anaves molt en compte de prendre un llapis o de rompre un llapis, perquè no hi havia doblers, les coses s'havien de cuidar moltíssim. He xerrat de llapis, he xerrat d'això, he xerrat de Don Eduardo, de Doña Núria i tal. Anem a xerrar d'una altra coseta, poc agradable. Però abans anem a xerrar també de quines coses duia un nin a la classe o a l'escola. Mirad, els nins, vosaltres aneu amb motxilla, sí o no? Sí. Els nins anaven amb maleteta. Anaven amb maleteta. De què és aquesta maleteta? De cuero. Sembla de cuir, veritat? Sembla de pell, veritat? Diu, això és cuir. Pues no. És cartró. Era de cartró. Aquí damunt li han aferrat una coseta de paper que sembla cuir, però és de cartró. Aquesta maleteta no existia plàstic. Aquí tenim una maleta que pot ser de baquelita, pot ser de plàstic, però no havia plàstic per fer una maleta de plàstic. Això era una maleta que normalment passava d'un germà a un altre. I aquesta senyora o senyor la va conservar. Això era una molt bona maleta, perquè hi havia nins que no tenien ni maleta. Hi havia altres nins més afortunats que tenien una bona maleta. Mireu quina meravella per ser època, no per ara, perquè vosaltres si no posa Reebok, no posa Coca-Cola, o no posa Nike, no posa agradar res. Mireu quina meravella de maleta. Feta de què? De fusta. Fusta d'olivera, per cert. Obrim la maleteta, anem a veure què duia una nina en l'escola antiga. Anem a veure quines coses duia. Mireu. Això és una molt bona maleta. Mireu, aquí m'han dit un parell de classes que això ja el coneixia. Què més coses? A més de llibres, periadors, figuretes. Com se jugava això? Hi ha qualque nina d'altre curs que ha sabut com se jugava. Mireu, això anaves i el compraves. I després et retallaves i vos juntàveu, això era un lloc de nines. Els nins i les nines jugaven a coses diferents. Les nines se juntaven 4 nines, posaven aquestes figuretes damunt en terra, i en la mà feien així, pam! Les posaven al revés, pam! I si amb aquest cop aconseguien girar la figureta, era pereta. O sigui, tu podies arribar a l'escola amb 40 figuretes i tornar sense res. Quines coses més tenien els nins d'aquella època? Per jugar o per llegir. Mireu una cosa més curiosa. Un conte en miniatura. Jo això, no aquests, però vaig conèixer uns
Vosaltres vos és tulipan, el tulipan de la mantega aquestes, va, és margarina. Doncs amb aquestes te regalaven uns contes semblants, eren contes en miniatura. Mireu els dibuixats. Mireu els dibuixats. Miniatura total. A els nins, quan li regalaven això, no és com ara que tenim un conte, si no es dejen ni vestir, tot no m'interessa. No. Si li regalaven una coseta d'aquesta, ja podia fer palmes sense les orelles, perquè era una cosa... No n'hi havia, no vos penseu que tenien joguines i retoladors i ja... No. Tenien poques coses i les apreciaven molt. Mireu una altra coseta que hi ha en aquesta maleta. Això és paper de vidre. Lija, en castellà, paper de vidre. Per què penseu que seria això? Per llimar. Se surda, tu penses que en l'escola antiga la nina estava així, maestra, no me moleste, que ara estic haciéndome la uña. No. Per què penseu que era això? Ara, mireu els colors negres, per què penseu que és? El boli! El boli no n'hi havia. Per fer punta en el llavi, s'havia fet punta en el llavi, i volies que la punta estigués molt punxeguda per poder escriure, i aquí te quedava perfecte. Anem a continuar veient coses. Mireu, hem xerrat d'estots. Ja hem xerrat d'estots de l'època dels nostres padrins. Ara hem xerrat de l'època dels nostres papàs, dels vostres papàs, no dels meus. Això eren estots de l'època dels vostres papàs. Això eren estots de quan jo era petit, dels anys 60. Els vells, això era una meravella, tenia uns estots, mare de Déu, te regalaven en la comunió. Juntament amb un compàs. El compàs ja era, vamos, ja era per fer enginyeria. I s'estots l'obrim i diu, i de llapis de colors, quina cosa, no? Pensau que un nin, no ja tant de la meva època, però sí de l'època del meu padrí, un nin li regalaven una capsa, una de llapis de fusta, la comunió, un aniversari, o quan anava a l'escola, i amb aquesta capsa de llapis de fusta li durava 3 cursos, com a mínim. Perquè no era això, se m'ha romput el llapis el tir, com un altre, no. Li durava moltíssim, i a més eren cars. Havia dues marques, Alpino, Carandàs, i després havia un altre més que eren més cars, i de Hannes Faber, que són molts cars. Val? Un. I ara anem a xerrar d'una part de l'escola antiga. Anem a xerrar d'una part de l'escola antiga. Sí. A més, ho provarem també. Ho provarem, sí. En l'escola antiga, sobretot els nostres padrins i repadrins, perquè ja són de l'època que ja no pegaven tant, els mestres, quan un nin no escoltava, seia malament, xerrava molt fort, jugava a classe, què feia el mestre? Vine, tu que has dit tant que no, vine, sí, vine aquí. Mira, quan se portava malament la nina o el nin, li feien posar la mà estesa, que no te faré massa mal, li feien posar la mà estesa i li donaven una palmellada. En un toc d'atenció. Davant un cop, o els sorbits que fan mal. Per això seria regla. I si un nin era extraordinàriament dolent, però hi ha una cosa que dius és un terreny que vol dir insuportable, agafaven el nin i el posaven agenollat de cara a la paret. Vinga, agenollat. I per si això no fos bastant, ara, una mà llibre i l'altra mà s'enrere. No t'han de caure. Així se podia passar una estoneta. I si li caien els llibres, més càstig. Tampoc vos heu de pensar que en l'escola antiga tot el dia estaven castigant els nins. Els mestres no eren savis. I a més, eren molt bons mestres. Se prova d'això és que va haver tota una generació dels nostres padrins, dels nostres papàs, que van sortir de l'escola molt ben preparats, els que podien anar tot el temps a l'escola. No és que fossin sàdics que tot el dia estaven pegant en el nin. A més, pensava una cosa. Quan un, la primera setmana de classe, li pegava una galtada o li donaven el sorrego o deixaven llorar de cara a la paret, la resta dels nins ja no tornaven a fer una gamba rodant tot el curs. I a més, una altra cosa. Quan arriba aquesta nina a casa seva i diu «Mama, m'han pegat el mestre!» Què penseu que feia mama i papà? Estaven de nou.
No venien a l'escola a demanar perquè l'havien pegat. No, li pegaven de nou. Això malauradament s'ha perdut, ara ja no els podem pegar, no s'hem d'aguantar tot, però bueno, no tingueu la idea de que tot el dia pegaven. No tingueu aquesta idea, no és vera, però sí que se podia pegar. També, vosaltres direu, bueno, i quan es feien les coses bé, què passava? Doncs mireu, quan una nina o un nin treia molt bones notes, o se portava molt bé, el mestre, o la mestra, doña Núria, don Eduardo, doña María Ángeles, doña Chisca, don Toni, vos donaven una medalleta. A ver, això de ser medalleta. Què passava? Al mérito! I la nina o el nin podia dur la medalleta, tot cofó i tot orgullós, perquè havia tret molt bones notes. Demanava als vostres papàs, pedins, a veure si qualque vegada els han posat una medalleta. Posaven medalleta, que hi havia de molt tipus. I si la nina o el nin havia tret unes notes extraordinàries, havia tret tot un curs de, en aquella època no hi havia ni excel·lent ni sobresalent, no, deus. Déu, n'hem passat un Déu. Havia tret molt de Déus en una alumna excel·lenta, li donaven un diploma. Molt guapo. Digo, concedido a doña Magdalena Rian-Siquier, quien se ha hecho acreedor a esta distinción por sus méritos y aprovechamiento. 1945, la Puebla. És a dir, també hi havia premis per nins que feien aquestes coses. I una altra cosa. Per què hi ha una capsa metàl·lica aquí? Per pastilles de cafè. Molt bé! Home, tanta sort que qualcú recorda les pastilles de cafè, jo he començat a pensar que només la recordava jo. Mirau, aquí posa, què posa? Pastilles Viuda de Solano. Fins fa poc encara se podien trobar en les tendes de llepolies i coses d'aquestes. Eren com els sugus, una mica més ruixats, com els sugus, però tenien gust a cafè, de cafè. I a mi s'agradaven aquest gust, ara supos que no. No te fiquis en dit aquesta època, i aquí dins hi havia escàners i el nin, quan se portava bé la nina, podia agafar un. No és com ara, que anem a la tenda de llepolies i poden comprar el que volen. No, un. O papà i mamà anaven a la botiga i compraven un caramel per nin, no compraven la capsa sencera. Llavors torna a dir que no havia doblers. Ara he mencionat nins i nines. Abans de començar a veure amb què jugaven, vos he xerrat de nins i de nines. Pregunta. En els temps dels nostres padrins i repedrins, els nins i nines anàveu junts a l'escola? No, havia escoles de nins i escoles de nines. Mireu l'escut de la República, això és un escut de l'època de la República. Què posa aquí? Escuela Nacional de Niños. Havia un escut que era Escola Nacional de Niños, un altre escut que era Escola Nacional de Niñas, qualque escola en un poble era mixta, però això és raríssim, i els nins i les nines anaven separats. Si avui, quan sortiu d'aquí, vos poseu la vorera de davant de l'escola, la part antiga de l'escola, això és la part moderna, veureu que l'escola, si la xapassin per la meitat, la part de l'esquerra i la part de la dreta són iguals. Llevat que després l'hagin fet reformes. Per què? Perquè de matí, quan arribaven els nins i les nines a les escoles, les nines se posaven, entraven per una porteta i els nins entraven per l'altra porteta. Els nins anaven sempre, o gairebé sempre, amb un mestre i les nines anaven amb una mestra. Podria ser que n'hi hagués una mestra pels nins, però mai, o havia de ser una situació extraordinària, és mestre donava classe a les nines. Les nines sempre tenien una mestra. I ara us faig una pregunta. Les hores baixes, perquè normalment tenen escola xapada, jornada xapada, que anaven a l'escola fins a les 12 i després tornaven a l'hora baixa. L'hora baixa, les nines i els nins tenien una assignatura concreta. Penseu que era la mateixa? No. Les nines, ara us mostraré una capsa, perdó. Mireu, què posa aquí? Labores. Les nines anaven amb això, amb una cistelleta, i aquí de dins no hi havia res. N'hi havia un vestidoret per brodar, agulles, diladets i fils. I els nins? Feien servir això? No. Els nins feien plàstica, feien trabajos manuales, que se decía antes. I les nines feien labores. A veure, per què? Per què les nines feien labores i el nin no? Qui ho sap? Perquè antes se
dones feien tots els treballs de la casa, cosien, feien el dinar, etc. Perfecte. Abans es pensava que la dona havia de sortir de l'escola amb les 4 regles. Vos recordeu que vam estudiar lo de les 4 regles? Mary, Anna Núria, com doña Núria. Vos recordeu? Vos recordeu? Vam estudiar cosa bé perquè no estem dormint, rei. I se sabia o se pensava que les nines havien de saber 4 cosetes: brodar, cuinar i punt. Perquè la funció d'una nina en aquell moment, en la societat, era tenir fills, casar-se, no s'ho sap, tenir fills i cuidar de l'home, i punt. Vos podeu oblidar les nines els somnis de vull ser infermera, vull ser exploradora, vull ser periodista, res. Se que estudiava molt, sacrificava una gran part de la seva vida personal i a casa seva s'ho podien permetre, estudiava per mestre. O eres mestressa de casa o eres mestra. Ja no vol dir que infermera. Bueno, això... qualcuna. Seria un miracle. No, un miracle no, perquè després de ser guerra civil, per exemple, van moltes infermeres. Però no era una cosa normal. Les mamans, les nines, anaven a l'escola per aprendre a ser mestresses de casera. Punt. Era un tipus d'educació totalment diferent al d'ara. Xerrant d'educació diferent d'una part per nins i una part per nines. Mireu aquest dibuix d'aquí. El veus? És una classe. I què són? Nins o nines? Nines, tots són nines. I ara anireu vosaltres, com aneu vestits i vestides? Com aneu? Com voleu. Com voleu. Abans, per anar a l'escola, tots anaven, nins i nines, amb això. Una bata escolar. En castellà li deien un babero. I en la meva època, quan era petit, no sé per què li deien un babi. Un babero. I una bata escolar. Tots anaven a l'escola amb això, amb uniforme. No res d'allò d'ocunar, no. Tu podies dir que fos sota, però això ho havies de dur per damunt. Una bata escolar. Home, si es pregunten les tinc després i així segur que no se mos oblidarà res. Amb què jugaven els nins? Anaven a xerrar de jugar, perquè els nins jugaven, sí o no? Jugaven. Caniques, molt bé, bolles. Mireu les bolles de l'època. Són de vidre. Són de qualque material ceràmic, normalment eren de fang, aquestes són de qualque material ceràmic, que no sabem què és, però això eren 100 bolles. No vos penseu que és com ara que anaven els xinesos i compraven una bolsa de 100 bolles per €1. No. 100 bolles, no és que fossin molt cares, però tampoc podien tenir 20 cada una, o sigui, que quan no sàpigues si jugar a bolles, podries tornar a teva sense cap bolla. Havies de ser molt bon jugador. Vosaltres sou de generació del plàstic, sí o no? Heu tingut pepes de plàstic, ninots de plàstic, joguines de plàstic. Penseu que en l'època dels vostres padrins i repadrins existia el plàstic? No. Però existien ganes de jugar, sí o no? Sí. Doncs mireu, aquí us he enduit dues peces curioses. Això és de l'època dels repadrins. Aquestes joguines crec que tenen prop de 100 anys. 80, 90, 100 anys. Més o menys. És un indi, això és un lleó, jugaven a indis i texans com ara, i vaquers. A veure si qualcú me pot dir de què està fet això. Sense passar per pisos del dit. De què està fet? Està fet de fang mesclat, barrejat amb serradís i amb una cola. I per de dins, per fer-se forma, que és que està romput se veu bé, filferro. Això eren les joguines. I una coseta, penseu que aquestes joguines en l'època dels nostres repadrins eren normals? No, eren unes joguines molt cares. Després també se jugava amb soldadets de plom. Vos són els soldadets de plom. Es pesen molt i estan pintats de mà. Això eren els ninots de l'època, no eren de plàstic, eren de fang, d'aquesta mescla o de plom. Anem a continuar xerrant de joguines. Mireu, vosaltres ara, tots, en teniu, o somieu, en la PlayStation, la Wii, l'iPod, l'iPhone, no sé què, no sé quants... Vos present la PlayStation dels nostres padrins. Això era la PlayStation dels nostres padrins. L'única cosa en comú és que no han tallat l'electricitat.
A veure si qualcú sap què és això. Uns m'han dit que era una maquineta. Se posava aquí allà i se feia... Una màquina de vídeo. Una màquina de vídeo. Ai, de reproducció. De què? I com se diu una màquina de reproducció? Com se diu? Ara té un altre nom. Què era un altre nom? Un projector. Això era el Cinenic. Anem a veure com era. Endollat, a la xarxa elèctrica, amb un fil de tele que no se fa servir. Anem a obrir-lo. Mireu què hi ha aquí. Una bombota! Una bombota! I aquí de dins n'hi ha una lupa, semblant una lents, com una lupa, i aquí n'hi havia unes cosetes de paper que sortien Mickey Mouse, en Pluto, les ficaven aquí i amb això. I això endollat passava a ser pel·lículeta de paper, si la deixaven moltes coses se cremava, passaves així i miraves allà el Pluto, el Goofy o el Mickey donant els moviments. I quan un nin li regalaven això, que ja vos dic, era com el PlayStation, quan li regalaven això, el Cinenic, convidava ràpidament a tots els seus amiguets perquè vinguessin a casa seva a fer merendola i mirar les pel·lículetes. Normalment, quan havia vist 5 pel·lículetes, què feies? Tornar-les a veure una altra vegada i una altra vegada i una altra vegada. No havia el PlayStation de l'època. No havia vídeo, no n'hi havia cap tipus de DVD, no havia ordinador. No, a veure en què més jugaven els nens. Si ara, semestre, na Núria, en aquella època, doña Núria, vos deia, heu de mirar informació, heu de cercar informació d'animals, animals mamífers, de rèptils. Anaven al Google, vos seis allà davant de l'ordinador, ranes, granotes, i vos surten totes informació. En mi d'aquella època, vosaltres ara feis cromos del Gormitis, de Dragon Ball, de futbol, uns cromos en tots colors. En aquella època, això no és dels padrins ni dels repedrins, això és de la meva època. Això no se mos ocorre escriure que fa molts anys. Més o manco dels anys 60. Això era un àlbum de cromos. Anàvem a l'estanc, anaven normalment unes dones que se posaven fora de les escoles a vendre cromos, uns sobrets amb els cromos, compraven aquests sobrets i mos sortien uns cromos. Vos aneu a Google a agafar informació, no? Us deien aquí, mira, Azucena. I doncs faig així i aquí darrere tens informació. El truc i trampa que tenien aquests cromos és que, clar, potser l'algun tenia 300 cromos i tu acabaves comprant 400 o 500 cromos perquè tenia repes, no sabies el sobret, tu no sabies que te sortiria. I sempre hi havia un cromo que no hi havia manera d'obtenir-ho i feien a comprar cromos. Jo, de fet, no la vaig acabar, la col·lecció, la vaig comprar anys després sencera perquè jo no vaig poder acabar-la. Seria el Vida i Color, és el més famós dels anys 60, Vida i Color. Això era una col·lecció de cromos. En els nins també se'ls incentivava, què vol dir incentivar? Se'ls animava, se'ls ajudava a que estalviassin. Sa Nostra, mos sona, no? Caja de Ahorros y Pensiones de las Baleares, Sa Nostra. A els nins li regalava això. Una llibrioleta. Però una llibrioleta que té per ficar monedes i aquí està tancat el clau. El nin no podia obrir. Aleshores, el nin anava ficant monedetes aquí. Després, al cap d'un mes, de mesos, de quan sigui, anaven al banc. A la finestreta. El senyor de la finestreta, no papà ni mamà ni el nin, li obria. Mollaven allà totes les monedetes que havia estalviat el nin i les ficaven en el seu compte corrent. Xerrant de vidrioles. Anem a veure... Bé, ja us he donat una pista. Vull que mireu aquest cap de negret. Una utxa. Què és això? Una vidriola. Mireu la ranura. I què feien amb això? Què feien amb això? Mira, una vegada en el curs se feia el Día del Domund, també conegut com el Día de las Misiones. Aquí posa, ayudar a las misiones. Què feien aleshores? Doña María Ángeles, o Doña Núria, o Doña Xisca, o Don Toni, anaven a la classe i n'hi havia una llibriola que era un cap de negre, una llibriola que era un cap d'indi, una llibriola que era un cap d'un xinès i una que era d'un pèl roja. Se m'he cercada la despelrotlla. Anava i deia a aquests dos nins, vinga, avui vos toca a vosaltres. Els dos nins agafaven aquesta llibriola i anaven pel carrer, demanant monedetes a la gent per les missiones. Tornaven a la classe i la mestra li donava un altre nin, un altre parell de nins. I quan estava ja ple, aquí n'hi havia un tap, treien totes les monedetes i anaven a l'església, que normalment enviava sacerdots o monges missioneres a aquests països llunyans
per ajudar a aquests nens. Era l'única ONG que existia en aquella època, l'església, i se deia Ayudar a las Misiones o el Domum. Això era una d'altres coses en les que col·laboraven els nens. Hem vist, bueno, no us vull deixar de mostrar, això ja és realitat virtual en l'època. Això era un llibre en desplegable. És curiós que ho heu vist quan heu passat, però us fa impressió quan fa així, és curiós. Això a mi se passava hores mirant-lo, i allí jugant... Increïble, això ajudava, estimulava a somiar. Ara us podeu ficar en internet i possiblement vos surti tot el viatge de Cristòfol Colom, vos sortiran sense cap problema en dibuixos, en còmic, en tot. Anem a continuar, ara vull que vos gireu tots cap allà, cap a la zona de llibres. Ara, deixeu-me passar, en compte. Vull que vos gireu tots a la zona de llibres. Mira, aquí vos hem fet un petit recull de llibres de l'escola antiga. Ara vosaltres teniu llibre de matemàtiques, llibre de català, llibre de castellà, llibre de geografia, medi, història, llibre de lectura. Val. Per cert, he dit una cosa ara. Llibre de català. Mireu aquests llibres. Llevat de que està en francès. Mireu aquests llibres. En quin idioma estan escrits? En català. Fes el favor de mirar. En castellà. Tots estan en castellà. Vos ho explico. Perquè a Espanya n'hi ha gent que xerra euskera, gent que xerra gallec, gent que xerra català, mallorquí, valencià... Val, doncs en l'escola antiga no importava el que se xerrava. Tota l'escola de tota Espanya era únicament en castellà. Res més que en castellà. El nin de Valladolid, el nin de Madrid, el nin de Bilbao i el nin de Mallorca potser feien servir el mateix llibre, però estava escrit en castellà. Què passava? Arribava un nin mallorquí, que era del poble, per exemple, que no havia sentit xerrar mai en castellà, i llegava a l'escola, arribava a l'escola. Y cuando arribaba a la escuela se trobava un senyor o una senyora que le hablaba en castellano, que a lo mejor era un idioma que no había oído nunca. Tot era en castellà. Varen haver de fer llibres, després me fes totes les preguntes, varen haver de fer llibres com aquest és de 1878, té 230 anys. Varen haver de fer llibres enllistats de paraules perquè el nin quan arribava així deien forqueta, tenedor, llapis, lápiz, perquè el nin pogués aprendre l'idioma en el que se donaven les classes, que era en castellà. Només en castellà. T'adreçaves en els mestres en castellà. Fins i tot diuen que a qualque nin, quan xerrava en mallorquí o en gallec o en euskera, li castigaven. Perquè havia d'aprendre a xerrar en castellà, que era la llengua que se pensava que havia de ser la llengua comú de tots. Anem a xerrar de llibres. Havia xerrat que teníeu molts de llibres, veritat? Mireu aquest. Què posa aquí? Enciclopèdia. Que guapo el llibre. És guapo, eh? Guapíssim, té un color, combinen tot, veritat. Trobeu guapo el llibre? Perquè diu, no que digui que sí si no el trobeu guapo. Mira, abans a l'escola s'anava amb un llibre. Un llibre. Res pus. Res pus. I aquest llibre tenia llengua, matemàtiques, castellà, història. Hi ha molt de dibuixos. Hi ha molt de dibuixos. I aquest té... Oh, qualque dibuix. I aquest, que és edició de luxe, té 8 fotografies. 4 per aquí i 4 més endavant. Fotografies i qualque dibuix, però tot és lletra. Els nens anaven amb un llibre a l'escola. I aquest llibre, més, servia per un germà, per altre germà, per altre germà, s'heredaven. Els llibres s'heredaven. No hi havia dobles per fer un llibre de cada cosa. Aleshores, anaven a l'escola amb un llibre, només. I ara us vull mostrar una coseta. A veure, la pregunta és difícil. És difícil perquè estic xerrant d'altre moment històric. Mireu aquest llibre. Diu, lectura de manuscrito. Què és manuscrito? Qui sap què és? Escrit a mà. Escrit a mà. Mireu el llibre. El llibre està imprès, Està imprès, però mireu com està imprès. Amb lletra a mà. Amb lletra escrita a mà. I a més diferent. Ho veus? Diferents. Cada carta diferent. Vols fixar-ho? Sí. La pregunta és molt difícil.
Per què no li han fet un llibre de lectura com el Quijote edició escolar? Per què no li han fet així? I és diferent. Per què? Perquè feien un llibre amb escriptura manuscrita. Escrit amb escriptura manuscrita, sí. Per què? Per què ho pensava? Perquè el Carme sempre... Sabien llegir i escriure. El nen ja sabia llegir i escriure. Però per què li donaven un llibre de lectura que totes les lectures eren diferents? Perquè eren cartes diferents. Sí, però per què? Eren cartes diferents. Per què? Per què? Però per què? Perquè van escriure diferents persones. Està escrit per diferents persones. Normalment nosaltres, cadascú escriu diferent, sí o no? Sí. Però per què fer un llibre de lectura amb això? Perquè l'entenguessin. Perfecte. Mira, vosaltres ara aneu pel carrer i si qualcú vos escriu una carta, no vos l'escriu a mà, de veritat. Vos envia un email i vosaltres ho llegiu en lletres d'impremta, sí o no? Sí. Si vos donen una factura, la factura normalment no està escrita a mà, de veritat, està escrita en lletres d'impremta. No hem de fer cap esforç per entendre-la, o sí? No. En aquesta època la majoria de les coses estaven escrites a mà. Aleshores, si estaven escrites a mà, els nens s'havien d'entrenar per poder llegir diferents tipus de lletres. Per això se feien llibres amb lletra manuscrita, perquè el nen tinguessin un entrenament. Ara, si vos gireu tots cap aquí, no fa falta aixecar-se, no fa falta... Jo, m'he deixat una coseta per explicar-vos. No, cap allà, que allà està la Lloguina. Jo us vaig a cercar una coseta. Ja, Pablo. No us ho van explicar, però ja s'ha arreglat. Mira. Mira. No, jo he de passar, no podets. Mira. Mireu aquesta escola d'aquí, de Lloguina. Veus aquesta Lloguina? De Lloguina per jugar als nens i les nines. Mira, representa molt bé com era una escola, en aquest cas de monges, una escola antiga. Fixeu-vos el pupitre, fixeu-vos que només n'hi ha nines, fixeu-vos que totes les nines com van vestides d'uniforme, llevan d'un uniforme, un mapa penjat en la paret i un piano. Un piano. Si n'hi havia la sort de que una monja o una mestra sabies tocar el piano, podríem fer classe de música. Si no, no. Home, no havia reproducció, no havia casset, no havia res. El mestre havia de saber tocar qualque cosa per fer una cançoneta, per practicar música. I normalment tenien quaders, ja els coneixeu. Els quaders, vosaltres també feu servir quaders. Però el paper era car, era molt car. Aleshores vosaltres vos encarreguen una feina, agafeu un paper, un bolígraf i la feu, sí o no? Val. I en aquella època els quaders se feia per passar net una feina amb una lletra excel·lent. Si tenies una cal·ligrafia dolenta, havies de repetir la feina. Aleshores, mireu, això és l'ordinador personal. Això és un ordinador portàtil de l'època dels nostres padrins. Això és l'ordinador portàtil. No té tecla, no té pantalla. Semestra, doña Nuria decía: a ver, niños, 2 más 2. Y los niños que estaban allá seguros, els nins o les nines, si era doña Nuria, què serien? Nins o nines? Nines, normalment nines. Podria ser nins, però normalment eren nines. Posava 2 más 2 en un guix, feia la suma i li mostrava a la mestra a veure si estava bé. El borraven i a fer una altra cosa. Així s'estalviaven paper per fer comptes o per aprendre. Val? I ara que hem vist també... Apropa'm això, per favor, apropa'm un paperet d'aquests. Mireu, abans hem xerrat de Lloguines, i això... Hi ha nins que ho han sabut, hi ha nins que no saben ni què és això. Això jugaven les nines, això era com una pepa que s'aferrava en un cartró dur, i retallaven els vestidets i vestien o desvestien la nina. Els nins no jugaven amb això, era més un lloc de nines. Vestien les pepes del cartró. I ara el que vull és que, mirant cap aquí, que ha caigut un paper, mirant cap aquí, me digueu, ara sí que podeu fer les preguntes que vulgueu sobre tot el que hem xerrat o qualque dubte que tingueu. Tu, vinga. Jo aniré a un col·legi que abans estava separat i els nines hi feien un col·legi. Has anat o vols anar? Ara d'anar. Aniràs. Però ara ja no està separat. Ara ja no és educació segregada. A veure, tu? Jo antes anava amb baberos a l'escola.
Eres petit, anaves amb una bata, sí. No dic, també a 3 anys o 4 també t'ho feien dur. Sí, també hi ha escoles que duen uniforme, però normalment no. Les escoles públiques no, normalment no. Ara tu, conta'm se companya. Jo conec una tenda on tenen un munt de figuretes i jo en tenc com un pot així de gros, ple de figuretes. Pues l'he de demanar. De figuretes amb mare, comprades... Pues l'he de demanar a ta mare a veure com se deia aquest joc, perquè jo tota una dedicació de jugar a figuritas, figuretes, a veure com li deien els nins a aquest tipus de joc. Demana-li després que m'ho contes. A veure quin nom... Com elles que deien, vamos a jugar a figuritas, això és el que vull que me demanis. Que no entenc per què no s'escola no s'exagades els mallorquins catalans. No ho entens? Mira, jo t'explicaré. A veure com t'ho puc explicar. N'hi havia una idea de que l'estat era un, que tots érem espanyols i que tots xerràvem un idioma. Cosa que també va passar a França. De fet, a França no se pot estudiar ni en català ni en euskera, perquè hi ha català, euskera, llenguadoc i bretó. No se pot estudiar en cap llengua més que en francès. Pensaven, en aquella època, que si tots estudiaven en una mateixa llengua, això les faria sentir-se més espanyols. Pensaven que si xerraven tots la mateixa llengua, se sentirien tots espanyols. Se feia per això. Com a avantatge en tenia una. Tots estudiaven igual i tots xerraven el mateix idioma. La desavantatge és que els idiomes que xerrava la gent, català, gallec, euskera, s'estaven perdent. Per què se perdien? Perquè la gent no sabia escriure. No sabia xerrar, perquè xerraven la pedrina, la mamà, però el papà, però no sabien com s'havia d'escriure aquest idioma. I s'estaven perdent. Per això, quan va arribar la democràcia, l'escola moderna, se va decidir que la llengua que se xerrava en qualque comunitat que hi havia més d'una llengua, castellà i una altra, s'havia de fer els estudis d'aquesta llengua. La idea d'abans era just la contrària. Tothom en castellà, perquè així tots se sentiran espanyols i som una nació i punt. Són formes de pensar totalment contràries. Vinga, Davinia. Per què s'hi Això d'aquí. A veure, no heu fet la lliçó de litres, decilitres, centilitres, mil·lilitres. Doncs això era perquè ni veiéssim. Aquí tenim una mesureta, això se deien medides o mesures. Això és un centilitre. L'omplien d'aigua i abocaven aquí a veure quants cabien per aprendre les equivalències d'un litre a un centilitre. I això se diu mesures o medides. Això no era per veure, com ha dit un, era per veure Coca-Cola en la classe, no. Era per practicar matemàtiques. Quines més preguntes? Vinga, Paula. Sí, bueno, això no vos l'he mostrat perquè és d'un altre taller, però bueno, ho puc mostrar ara. Mira, quan anaven en el ball dels nins, normalment se trobaven bocins de diari, fulles de diari retallades. Quan va començar el temps, va sortir el primer paper higiènic, que era aquest, marca elefante patentado. Mireu el paper. Podeu tocar-lo. Poc a poc, aquí, ja ho passaré jo, no us preocupeu. Aquest paper havia de menester un tractament previ, o sigui, abans de fer-lo servir, anava a posar per mocar-nos, perquè era un paper molt desagradable en el tacte, més d'una part satinada i una part rosa. Abans havíem de fer així, per mocar-te o per una altra cosa. Això és el paper higiènic que se va fer servir a Espanya durant els anys 40, 50, fins i tot els 60. No era aquest blanc que fins servia a tots. Que aquí ara, això, només venia un. Només venia un qui? Només venia un, perquè aquí... Sí, clar, ara venen paquet de 4. Ara venia perquè se comprava un i quan s'acabava un altre. S'havia d'estalviar sempre. Què vols? Que dues coses. Que en Joan diu que un col·legi que va anar li pegaven la regla. Mira, com se diu? Sí. Te posaves... Te pegaven amb un rel encara. No, te posaves, però la varen expulsar en aquella dona. Perquè, com se diu, tu feies, bueno, cridaves a la classe, un nen va cridar, li van fer posar la mà i després li van, no, aquí no, però li van pegar. En la palma i de la mà. Sí, aquest senyor li va dir a la directora i la van expulsar directe. Els nens tenia una sèrie de drets reconeguts sense la Declaració Universal de Drets dels Nens, i un dels drets que teniu és que no se vos pot tocar. Home, tocar així sí, però refereix que no se vos pot topar. D'acord, és un dret reconegut i en l'escola s'han desterrat totalment. Estic
físic. Un moment. En l'escola europea hi ha països del món, a Àsia, Àfrica, encara se peguen en nins. Tampoc vull que penseu que l'escola antiga, vos l'he dit abans, totes li estaven pegant en el nin, no era això. Per favor, hi va haver molt bons mestres i van fer una molt bona feina. Però existia això, el càstig físic existia. Vols demanar alguna cosa? No. Va, tu? I l'altre és de com saques totes aquestes coses? Que de bon he tret aquestes coses? Bueno, aquesta exposició l'hem muntat entre tots els mestres de l'escola amb dues coses. I jo, particularment, som col·leccionista de coses antigues d'escola. Jo col·lecciono, quan vareu fer el tema de l'escola antiga, de medi, jo ho vaig dir, jo faig col·lecció d'això com qualcú fa col·lecció de cromos de futbol. Jo me dedico a això. Jo col·lecció de monedes antigues i altres coses. És una forma de col·leccionisme. Si ell col·lecciona coses, i moltes coses que se col·leccionen, quan arriben a ser moltes, ja tenim un museu. Què vols demanar tu? Una meva fa col·lecció de bitllets. De bitllet de banc. Bueno, i ara, qualque pregunta més? Sí, per què serveix aquell cubito? Quin cubilet? Cubos aquell. Això és un mireu, això són mapes trencaclosques. És a dir, li donaven un model, que era això, i el nin, en sos cubs, composava els trencaclosques en sos cubs. Per aquí hi havia un altre mapa, l'havia de composar. I així es pensava que el nin jugava i aprenia. Se pensava que feia les dues coses. Jo crec que més jugava que una altra cosa, però bueno. Qualque pregunta més? Però aquesta llave... A veure, agafes el clau i mostra-li als teus companys. No fa falta apropar-se, passeu-vos cap aquí. No fa falta apropar-se. Dónes el clau. Mira, aquesta clau, aquesta escola és... Aquesta escola és de l'any 26 i aquesta és la clau que obria l'escola. Aquesta és la clau que obria aquesta part de l'escola antiga. Aquesta és la clau. Per això la directora ens l'ha deixat perquè veieu la clau de l'escola antiga. Que és aquesta part, d'aquí, aquesta part de davant que tenim per carrer d'ell. D'acord, qualque pregunta més? I allò que era per estudiar les coses geomètriques? Sí. Per estudiar les coses... No hi ha plàstic. De què estan fets aquests cossos geomètrics? De fusta. És curiós perquè aquest cossos geomètrics el vaig trobar a una escola fa 2 anys i encara els feia servir semestre. De fet, me va dir, mira, si tu me dus els cossos geomètrics de plàstic, jo te lo regalaré el de fusta. Le van dur de plàstic i lo regalaré el de fusta. O sigui, aquests cossos geomètrics poden ser perfectament dels anys 20, dels anys 30, possiblement han passat 70 anys a una escola. Fent servir els nins aquests cossos, aquests materials. Ara vos vull demanar jo una coseta. Vos vull demanar 2 cosetes. Primer, quina cosa vos ha cridat... Per aquí. Quina cosa, allunyeu-vos, perquè... Així. Quina cosa vos ha cridat més l'atenció? I per què? Aixecar punt... La maquineta del mestre. I a tu? El cinení, la PlayStation del moment. I a tu? La taula és pupitre. Jo, la part que més m'agrada de totes les exposicions és aquesta. La part que més m'agrada. I això és escut? Això és un escut de la República. Mireu la bandera. Vos fixeu en la bandera? Sí. Vermella, groga i... blau morada. És un blau per morada. És la bandera de la República. Va ser un règim polític que va haver a Espanya entre el 31 i el 36. Què més vos ha agradat a tu? A tot li ha agradat un munt d'espupitre. Després, ja vos ho diran, la setmana que ve, possiblement, o no, segur, vos farem una fotografia en blanc i negre, en sabata, amb espupitre i amb el mapa darrere. I aquesta foto? Això ho contar. Ara aquesta nina, bueno, qualcú li agrada molt alguna cosa que vulgui dir. El pupitre. El pupitre, a tothom li agrada el pupitre. Què t'ha agradat tu? La col·lecció que hi ha... Ser cromo de videocolor. Ara, mireu. Una endevinalla, un passatemps, com ho vulgueu dir. Mireu aquesta foto d'un nin o d'una nina. El veus? El veus? No se pot dir ara. No se pot dir ara. Ja vos he dit que aquesta exposició l'hem fet totes les meses amb dues cosetes. Perquè pugueu veure com era. Bueno, aquest nin o nina
no se sap, d'una escola antiga, és un mestre o mestra de l'escola d'ara. No se pot dir. Heu de mirar la fotografia, no ara de cop, sinó quan vos marxeu, o demà, o estem despati, i pensar qui és. I pensar qui és. I a veure qui ho sap. A veure qui ho pot deduir. És d'un mestre o mestra de l'escola. La setmana que ve, dilluns o dimarts. Val? Vinga, us ha agradat? Sí. Pues vinga, fins una altra. Ja podeu anar con doña Núria a la clase. Ordenaditos y en fila, sin ningún problema ni gritos. Venga.